Bé, Sebastià, així com quan te vaig telefonar el que te vaig dir, que volia quedar amb tu, com que tu ets de Sol Carrel i tota la vida, perquè m'explicassis un poc el que feien els trencadors de marès, que eren els avantpassats nostres, de la gent de Serenal. Carai, que sí. Els dos primers meus hi varen fer, i tots dos, i com tots, sí, com tots sí, la gent sí, antiga d'aquí de Serenal, sempre ho he sentit a dir. I com funcionava en aquell temps, i quina feinada en feien, perquè feien una feinada, sempre ho he sentit a dir. Eren uns homes molt diferents a tots els altres, perquè sabien, primer de tot, feners, molt feners. A més, aquells homes tenien un caire diferent dels altres obrers. Eren una raça sofrida. Les dones venien a treure marès, vos mostraré un molinet que encara queda, i venien les dones a treure marès, i quan treien marès, pam, pam, aquelles peces per amunt, tot es t'encantava. I ara, ni fent dissabte ja canten les dones, Toni. Ni fent dissabte ja. Canten poc. Si ets d'una família de trencadors, tu saps que a Serenal els trencadors eren els que donaven vida, i donaven també dinguts, perquè sí, tot, ho han de dir tot. I Sebastià tenen una barraca, aquí on hi dormien un parell. El que vol mostrar, ara la vol mostrar d'ell. Aquí on dormien aquesta. Aquí de dins, cinc i son pare, gent i dormien i passaven tota la setmana, uns en so cap a una banda i els peus a l'altra. I llavors, quan acabaven de dormir ja damunt botxes, que són, no sé si tu ho saps, són aquestes plantes, vols? Aquestes plantes, quan són verdes, fan molt blanc. I feien un llit en terra i dormien damunt aquestes botxes. Ara pensa com tenien el costellant l'endemà per posar-se a picar. I aquí ara te mostraré allà on dormien ell, Toni. Vine. L'arte en el cap. Ave Maria Puríssima! Molt bé. I perquè hi vegem, encendrem el llum que ells... El llum que hi havia un temps. Que ells empleaven. El ja te pots imaginar... Un moment, ja, que farem un poc això. Que no és cada dia que gravem això. Ja, molt bé. Au, Gessa ja pot tancar. I aquí vols això? Vos mostraré les eines. Això és estallant, però tu que ets xeremier i tens gust en la música. Fa un so. Sí, ho he sentit a dir que feia un so. Mireu. Que per Serenal sentien això, no? Mireu, Serenal ho sentien, aquesta que picava o aquesta que adobava. Això se diu estallant. I ara vos mostraré a de fora com feien les peces. I els trencadors cantaven la cançó dels trencadors. Dels trencadors. I deia... I en esto... Però ja vols dir que a poc, fora aquesta farsa. I en el torrent de jueus i un home mort el trobaren i amb molt bona intenció arrossegar fins a un turó, al trobar un trencador que s'anava a la pedrera. I la glosa, o la cançó, continua. I els joves de Serenal l'heu d'aprendre. I tu, com a xeremier major, en tens l'obligació. Aquesta és la filla de la darrera ego que mon pare traginava marès aquí. Au, i no em parla de romeria. Jo, Sebastià, em volia el que m'agrada més. Em volia treure marès. Sí, com... Cada molí d'aquests, perquè ha aparegut un llibre més intel·ligent que els trencadors, no n'hi havia. Se sabien valer de lo que hi havia aquí de dins. Per pujar el marès ja veus una soqueta de pi... A veure-lo. Anem a veure'l. N'hi havia molts, he sentit a dir, o no?
Aquí, n'hi havia més, un me va dir, diu, a dins d'aquesta finca n'hi havia més que en el Pla de Sant Jordi. És de cabra, tia. Home, això no és molta càrrega d'un temps. Això te demostra la intel·ligència d'aquells homes que amb uns troncs d'una figuera, els millors molins eren la soca d'una figuera, perquè pesava poc i a l'hora que envien l'olor de pradera, un home o dos bastaven, i si pesava molt havien de ser un parell. I aquí feien dels mateixos maressos de més dolents, feien les corones, se diuen corones, no columnes, corones. Anaven rodant aquí, la peça pujava per amunt, la veus. Sí. El bestiar i les mides de les peces, tens hi havia gruix de rei, sí. Emperador... Gruix de rei, emperador, mitja pedra, tal de ceba, llivanya, codredets... Bé, aquí hi ha una mossa de tot. Aquí hi ha una mossa. Sí. Això és la primera, la llivanya, sí. Vol fer quatre... Aquestes sis... Jo a casa aquesta... meva predina ho he vist, encara. Davant, damunt les vigues, damunt vaig les taules. Tu saps on viu, allà. Sí. Damunt les vigues, i bé, això eren les bovedilles que hi havia, i llavors emblanquinat i per avall. Sí. Llavors hi havia mitja pedra, que han de fer una mitjanada. Quan se feia una mitjanada, se feia d'aquest gruix. O d'aquest gruix era per fer mitjanada. Aquest ja era més gruixat, era l'emperador i el gruix de rei. Sebastià i això... Així de guapo com és, que ja ho trob. Què em fas compte de fer per aquí, de tot això? Perquè pues tu mira, deu venir aquí a passar bastant estona, no? Hi venc sempre que puc, perquè m'hi trob a gust. A més, això és història de Serenal. I això és història de Serenal i no la puc vendre, ni la... A més, jo l'estimen, això. Jo trob que això s'ha de conservar, perquè fins i tot se pot fer qualsevol dia. Fins i tot una espècie de museu. Això és el que de la gent, nosaltres ho sabem, però la gent... Hi ha molta gent. Ningú coneix això, només coneix el dolent de Serenal. Per nosaltres és un poble i... Per nosaltres és una cosa i per uns altres és una altra. Només surt en el diari el dolent i no surt això. Això és. Nosaltres i jo estic molt content que els joves que conec com tu i tots aquests jovenets que estimau Serenal o de lluitar, perquè jo ara què he d'anar a vendre? Què ho faré? Em mateix, si ho venc. Els meus fills ho estimen perquè veuen que jo ho estim. Però no venen a fer-hi feina, saps què t'ho vull dir? I aquí també en sora baixen si ven, te seus aquí mateix i te pegues solet una estona i és com que, t'he de dir jo, com que vetrets la grossa. A veure, moltes però, gràcies per la informació i bé. Per jo ha estat un plaer. Per ampliar-la i... Ha estat un plaer perquè hi ha molta de gent que, com que per estimar una cosa l'han de conèixer. Això són les arrels de bon de veres de Serenal. Serenal, sempre ho dic, i Pentures ja ho he repetit, però Serenal no la varen escriure els que sabien escriure i llegir, la varen escriure els trencadors amb una escodra i un teant. Això sempre ho dic, perquè és vera.